Ocupada. Home, Avui la Laura Borràs, de tota manera, com sempre, ens ve a parlar de literatura, perquè si hi ha una escriptora que ha sabut compaginar literatura i política, ho deia jo abans, per aconseguir fer-se present en la societat, aquesta ha estat Maria Aurèlia Capmany. Quants anys fa que va morir Maria Aurèlia Capmany? Sembla que era ahir. Doncs va ser aquest diumenge, fa 20 anys, que ens va deixar una de les intel·lectuals més lúcides i completes de la Catalunya contemporània. Per això avui volem fer un repàs amb la Laura de la seva obra àmplia, extensa, d'aquesta pedagoga, d'aquesta dona de teatre, d'aquesta periodista, d'aquesta persona políticament compromesa, deia jo, amb la democràcia. Una dona incòmoda, Laura, que estava orgullosa de ser incòmoda, encantada. Sí, té un títol d'una novel·la, es diu Feliçment soc una dona, no? I amb aquest Feliçment soc una dona hi ha molt d'implícit de, justament, en un moment en què ser dona pública, com a ella li agradava dir, no? Trencant totes les càrregues que el concepte dona pública té socialment, no? Que és diferent un home públic que una dona pública que té l'excepció de prostituta. Ella reclama poder ser una dona pública en un moment en què era complicat per les dones, per la seva situació d'invisibilitat, doncs tenir presència social. Ella era filla i neta d'estudiosos, a més de la literatura popular, va tenir sempre aquesta vena de recuperació tant de l'alta cultura com de coses de format més folclòric i popular, i va ser una dona valenta, compromesa, decidida, que mentre estudiava no li queien els anells per fer... Treballava de gravadora de vidres, que és com una professió molt en format físic, diríem, que no és habitual per una dona, i ella ho feia per pagar-se els estudis. Es prodigava molt, perquè jo recordo era petita, i a més d'aquelles coses que em saben greu, que Maria Aurèlia Capmany havia vingut a l'escola a parlar-nos de literatura, i que en aquella època tu eres petit, t'havien dit que era una escriptora molt important, però no valoraves el que després d'adult has pogut saber d'ella i com l'has percebut. Home, era molt prolífica, com a escriptora va ser molt prolífica. Guillem Jordi Graells ha editat la seva obra completa amb 7 volums, ha treballat diversos gèneres, d'una manera molt anàrquica, en el sentit que ha fet novel·la que després ha estat portat al teatre. Ella va fer de professora, per exemple, professora a instituts, i després professora també a l'antic Institut del Teatre, és a dir, formant també a gent de teatre. Ha treballat amb aquesta... Era una dona vital, apassionada de la vida. Totalment. Encantada de viure. Va morir l'any 91 essent molt activa, havent estat regidora socialista, primer de Cultura i després d'Edicions i Publicacions. Per tant, ella va pensar que el seu compromís social, que va ser una antifranquista empedreïda, doncs també passava per exercir aquest missatge en l'acció política quan li van encarregar. I jo avui he portat, parlarem d'una novel·la en especial, Un lloc entre els morts, perquè a més va ser Premi Sant Jordi de novel·la l'any 68, i penso que és important també que en aquell moment hi hagués una dona que guanyés un premi literari, perquè sabem que les nòmines dels premis no acostumen tampoc a premiar a moltes escriptores com hem tingut, però n'he portat d'altres. M'ha agradat portar-los també perquè formen part de fites de la cultura catalana. Per exemple, el Club dels Novel·listes. És una institució que va representar, jo diria, el gran foment de la novel·la en català en uns anys molt determinats, i per tant he volgut portar també aquest testimoni del Club dels Editors. O Rasha, també un altre editorial important, ara que les Illes Balears també tenen molts problemes per poder seguir fomentant la literatura en català, els premis literaris, etc. També portar Rasha, tant o La felicitat, aquesta altra obra de Maria Aurèlia Capmany, però sobretot parlàvem d'aquesta faceta compromesa que també passava per una determinada manera d'entendre la literatura. És curiosa Un lloc entre els morts perquè és una novel·la històrica. I aleshores sembla que una persona tan compromesa amb la realitat, que parla de coses tant del dia a dia, que la seva pròpia manera de fer, és a dir, la seva manera de pensar la traduïa en una manera de fer i d'intentar fer polítiques al respecte. El seu llibre, La dona a Catalunya, és un referent en aquest sentit, perquè és un llibre volgudament reivindicatiu, o què dir, per exemple, del Dona, Doneta, Donota, on és un llibre, em sembla que tenim alguna de les imatges, en què Avel·lí Artís Gené il·lustra aquest llibre que vol ser, és un llibre d'anúncia, pràcticament, on hi ha, per exemple, una escena d'una dona que va carregada, aquí la podem veure, doncs amb el nen, amb l'escombra, amb el mocador de fer farcells, amb tot de
coses i hi ha números que van explicant per què. Aquesta il·lustració avui seria la mateixa i, a més amb la cartera de la feina. Sí, no ha canviat molt el panorama, tot i la feina que va fer. El panorama seria bastant el mateix, la dona continua, en molts casos, ocupant-se de la llar, però a més treballa. Bueno, això és clar, és el mite de la superwoman, que quan hi ha el mite, però evidentment és difícil poder-ho fer tot a tota hora. I ella, és molt curiós, les vinyetes, com van sortint números que expliquen el per què, per què se li van afegint responsabilitats. Jo crec que és un llibre denúncia en aquest sentit, i ella ho deia que a vegades s'enfadava molt per la situació en què estaven les dones, però que tot i així estava molt feliç i molt orgullosa de ser-ho i de continuar-ho sent. Hem de pensar que ella va fer aquesta militància feminista, però us deia que també ens mostra en les seves novel·les, com per exemple aquesta, Un lloc entre els morts, una transició entre el passat i el present. Per exemple, Un lloc entre els morts ens explica la història d'un individu, Jeroni Campdepadrós, que va tenir una vida a cavall del final de la Il·lustració i el començament del preromanticisme, i és un individu del qual s'han conservat molt pocs poemes i que la seva dona va destruir, la seva dona amb qui tenien una relació de cordial enemistat, podríem dir-ho així. Hi ha un moment en què ell marxa, s'exilia a Venècia i li fa una carta a la seva dona que diu: «La meva dolça muller, no et preocupis per mi, lluny de tu i de la nostra honorable casa, soc gairebé feliç». És a dir, imagineu-vos amb aquesta petita... Ens fem una contextualització de quina és la relació. Doncs aquest individu, que va escriure unes memòries, van ser cremades per la dona, perquè no va voler que transcendís res. Llavors ella què fa? Contacta amb els hereus i vol reconstruir la història d'aquest home, perquè li sembla que és una cosa del passat però que té una traducció al present més contemporani. I aleshores escriu un pròleg molt interessant on el pròleg és un atemptat al rigor de la història. Explica el poder de la fantasia, de la ficció, i com a vegades d'un personatge real podem recuperar, amplificant, i en aquest sentit això li ha permès a ella també conrear en alguns moments la poesia. Voldria acabar, si m'ho permets, Helena, amb un d'aquests poemes que ella cita, i estem en la cita dins la cita, on ella fa aquesta reconstrucció, que és... Aquí tenim... parlant de la novel·la històrica, i ara miro el Martí, com crees a partir de materials que són reals, però que un cop ja entren dins la dinàmica de la ficció, tu te'ls apropies, i fas de ventríloc i tries aquestes diverses veus possibles. És un poema que, a més, a Pasqual Maragall li agradava molt, perquè ell va ser el que li va donar aquesta entrada política, i que parla una mica d'aquest final al qual s'enfronta Jeroni Campdepadrós. Fixeu-vos, diu: «Negra, polida, quieta aigua que em mires, estic a punt. No puc separar-me de la feresa de l'aigua i m'inclino obedient cap a la negra mort que m'espera, sota els teus immensos ulls foscos, maligna, amorosa. Et conec tan bé, negra aigua que m'espies, des del fons dels meus ulls, xops de la teva presència. M'inclinaré dòcil a la teva veu silenciosa, a punt per reposar en el teu llot, aigua negra». És aquesta mirada dins aquesta aigua tèrbola que ens recorda una mica aquesta força vital de la Maria Aurèlia Capmany, que tenim un destacat d'una de les seves frases al final ja de la seva trajectòria, que diu... T'acaba d'arribar un missatge, Laura. Algú m'està dient alguna cosa, T'estan veient, t'estan veient. M'estan veient perquè té relació amb Maria Aurèlia Capmany. Senyora Moliner, això estem fent el que vostè demanava. M'emociono tant. Literatura 3.0. 3.0. Participació dels lectors espectadors. Fixeu-vos què deia. Mai no seré prou vella ni prou covarda per no tornar a començar de cap i de nou amb les mans buides. Jo crec que és un dels testimonis de dir estarem sempre a punt i tirarem endavant. Que jo crec que és el tarannà vital d'aquesta dona valenta, decidida, que es posava talons d'agulla i fumava puros per voler ser especialment contundent, i que és el record que hem fet avui de la Maria Aurèlia. Talons d'agulla com els que tu ens has portat avui, per anar ben conjuntada també amb el